Com cada 15 dies, també rebem la visita de l'Institut d'Estudis Penedesencs per conèixer de primera mà les activitats que organitzen. Avui ens acompanyen des de Bellvei Ràdio. David Canto, bon dia de nou. Bon dia, Sílvia, i qui ens acompanya és la Dolors García, que és la presidenta de l'Institut d'Estudis Penedesencs. Hola, bé, avui és un dia com molt trist des d'un punt de vista de la valoració de lo que és humà, de lo que són els drets humans, però bueno, intentarem fer feina cap a un altre indret, que és mantenir la cultura també com una lluita a favor del dret de les persones i el dret del país. Sí, no és un dia fàcil. No, gens. Dolors, bon dia, gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres, Sílvia, de veritat. Si et sembla, comencem repassant aquest cap de setmana passat. Organitzàveu la taula rodona sobre el memorialisme al Penedès contemporani i una ruta tot resseguint les petjades vilafranquines de l'obra de Mercader Miret. Sí, així és. Ha sigut un cap de setmana extremadament interessant perquè ens ha permet apropar-nos a el que un professor d'una universitat americana defineix com la desfilada dels records. El memorialisme el que és això, no és un intent de fer història a través de la documentació, sinó el record de les persones, de les èpoques que han viscut i de les relacions que han tingut. El Penedès està farcit de persones que ens han deixat els seus records a través d'escrits com el mateix Jaume Mercader Miret, com un Santiago Rusiñol, com el Josep Aixalà. I, a més, està també farcit d'artistes com el Jaume Mercader Miret i, en el cas de la representació que vam tenir de la noia, del Miquel Llacuna, que era un altre artista que, com ell, van tocar moltes tecles i que van representar molt bé l'època que els hi va tocar viure i la dificultat que suposava voler ser artistes en aquells temps que eren certament difícils poder sobreviure fent un exercici d'aquesta activitat. Van comptar també amb molts grans oradors i amb molts grans conferenciants que ens van apropar aquests personatges, com va ser el Pau Llacuna, que és un gestor cultural extraordinari, el món del teatre li deu moltíssim, la Vinyet Panyella, que avui dia és el president del Conca, l'Alfons Vidiella, que ha recuperat la gran part de l'obra del Josep Aixalà, i el Joan Soler Bordes, que és, en la meva opinió, el cronista de veritat de Vilafranca, no? Ells ens van aportar tant les vessants humanes com l'obra tant literària com artística. I realment va ser un goig per l'intel·lecte i un goig pel cor poder veure tota aquella gent que han dedicat tantes hores a treballar per conservar aquests llegats culturals que ara podem gaudir i que d'altra manera estarien perduts. Aquest cap de setmana l'Institut d'Estudis Penedesencs serà a Alacant. De fet, l'última vegada que vau ser aquí a Bellvei ja ens ho vau explicar per parlar de la Pedra Seca, en vam parlar abastament, i a més precisament qui hi va, el ponent que hi anirà de l'Institut d'Estudis Penedesencs, el vam tenir aquí, que és l'Abraham Guillén. Però recorda'ns una mica aquesta trobada i quin paper hi juga l'Institut d'Estudis Penedesencs. Bé, aquesta és una trobada molt important. De fet, s'organitza des d'aquí, però sí. es fa, en aquest cas, al Pinós Alacant, que està molt a prop ja també de Múrcia. Es fa perquè el tema de la Pedra Seca, com ja van comentar, és un patrimoni. Aquesta tècnica pel qual es van anar construint tots aquests elements que han permès tant aconseguir mantenir marges, aconseguir recuperar zones de terreny que si haguessin estat inclinades no es podien treballar, tenir aixopluc per si hi havia pluja o hi havia massa sol, tot això és una de les motivacions més potents que hi ha avui dia dintre del que és la preservació del que és el patrimoni immaterial i a la mateixa vegada el patrimoni material que això comporta, perquè vull dir la reconstrucció d'aquestes peces se fan continuadament. Aleshores, l'Institut està representat, com tu has dit, per l'Abraham Guillén i es parlarà de la Pedra Seca com a patrimoni cultural immaterial. Ell la intervenció la té el dissabte 19 d'octubre a les 12 del migdia a la Casa del Mármol i del Vi del Pinós, Alacant. Però seran 3 dies dedicats a parlar de Pedra Seca bastament amb representants de moltíssims indrets i amb, realment, vull dir, hi ha tota un
jo crec que hi ha el bo i millor d'aquest tema en aquests moments dintre d'aquesta trobada. I el que el motor de tot això és, per una altra banda, el Josep Miquel Martí Rom, que és el president de l'Associació per la Pedra Seca i l'Arquitectura Tradicional, que és company nostre com a membre de la xarxa de l'Observatori del Patrimoni Etnològic i Material de la Generalitat de Catalunya. Recordem que, com també vau explicar l'última vegada que vau ser aquí a Bellvei, al web immaterialpenedès.cat, on hi ha una fitxa dedicada a la pedra seca. Sí, a més és una fitxa molt completa dedicada a aquest tema, que crec que pot que agradar a qualsevol. L'ha fet el mateix Abraham sí. Guillén. De fet, l'Abraham aquest cap de setmana també, perquè ell té tres titulacions. Ell és antropòleg cultural i social, és primatòleg i també és biòleg. I com a biòleg, juntament amb la Montserrat Travé, han fet un itinerari per la Riera de Llitrà per recollir, ensenyar el que és l'adaptació de la fauna, la flora especialment, recollir herbes per després fer un herbari que farem d'aquí unes setmanes en un taller que és gratuït i del que ja en parlarem amb temps, perquè qualsevol que s'ho vulgui apuntar ho podrà fer. Aquest cap de setmana, aquest cap digues, de setmana, Dolors, us haureu de desdoblar, perquè també sereu a la 8a trobada de centres d'estudis del Camp de Tarragona, a la Conca de Barberà i al Priorat. A què està dedicada en aquesta ocasió? En aquest cas parlaran d'infraestructures viàries, no? De lo que és l'estructuració del territori, de les problemàtiques que té, les incidències amb les persones, però es farà, comencen per la part històrica per arribar a l'època actual. Aquí em permeto fer un parèntesi, perquè aquest és un altre tema que també s'ha tractat moltíssim amb tot el que s'ha treballat dintre del que és la carta del paisatge. Ai, perdona, ja t'ho diré. Bueno, és la carta del paisatge, que és la carta del paisatge de la Vegueria Penedès, que és una cosa que d'aquí uns mesos suposo que començarem a veure els resultats de tots els treballs que s'han realitzat al respecte. En el cas d'aquesta trobada del que és Camp de Tarragona, Conca de Barberà i el Priorat, ens van demanar que la intervenció de l'Institut tingués a veure amb el que és el camí ral que anava de Vilafranca a Montblanc. Aquest camí era un camí que ja de temps dels romans tenia una gran importància, però que a més va anar agafant encara més intensitat arran del desenvolupament de dues viles, que eren, de fet era una Vilafranca i l'altra una Vilasalva, que era el Vilafranca i Montblanc, que a més també històricament van compartir. A Vilafranca va ser, diguéssim, el Batlle, i a Montblanc va ser el Veguer, que era el Pere Berenguer de Vilafranca, l'any 1163. Els especialistes que parlaran d'aquest tema i que van publicar un llibre precisament amb el títol El camí ral de Vilafranca al Montblanc són Casimir Pla Sanabra, el Joan Anton Ventura Sala i el Miquel Vives Tort. I això també tindrà lloc el dissabte 19 i més o menys serà també cap a dos quarts d'una, o sigui que, com tu dius, estarem ben desdoblats perquè a tot arreu tots no hi podrem anar, és impossible. Aquest camí també agafava el Baix Penedès, comentàvem abans d'entrar, no? També agafa sí, a veure, tots, bueno, ara és que estem fent, tenim un projecte entre mans que és la part de camí ral que anava de l'Arbosa al Vendrell. Sí. Però aquest és un tema que, si tot va bé, d'aquí unes quantes setmanes podrem parlar més abastament. Però vull dir, els camins rals, bueno, n'hi havia més d'un, evidentment, no? Però vull dir, l'interessant és la importància que teníem per la comunicació entre les viles. En el cas del que va de Vilafranca a Montblanc, que es diu així, en realitat era un camí que, de fet, anava de les costes del Penedès fins a Lleida, però clar, vull dir, va tenint diferents denominacions també. I quina, bé, això, la trobada és per analitzar aquestes infraestructures, quina importància tenien? No només històricament, sinó també avui dia i també amb la situació actual. A veure, tots sabem que avui dia un dels grans problemes del Baix Penedès és la comunicació i la quantitat d'elements que travessen, no, el seu territori, i com convertir això en una cosa que sigui lògica, raonable i òptima, no? Que no ho trinxin tot, no? Vull dir, aquest és un dels problemes que el Baix Penedès viu realment, quotidianament. I aquestes infraestructures de l'època tenien perspectiva també d'això, de no trinxar el territori? En aquella època jo crec que el territori, el que la gent buscava, si, jo no soc una experta en aquests temes, però el que jo he vist és la necessitat de crear una comunicació assistit sempre i la recerca de buscar
vies per poder-te desplaçar allà on tenies elements que eren necessaris, s'han anat realitzant al llarg dels segles. El que passa que eren potser vies que no es multiplicaven. O sigui, la gran via, la via que més coneixem, que és la via Augusta, que realment arriba, vull dir, al Vendrell mateix o que és Vilafranca i altres poblacions, n'hi ha trams que són a la vista. Si hi havia aquella via, s'aprofitava aquella via, i aquella via es va aprofitar durant segles, i de fet part d'algunes de les nostres carreteres estan sobre els pais d'aquestes vies, perquè la comunicació sempre ha sigut necessària. Per tant, sempre s'han hagut de buscar fórmules. El que passa és que la tecnologia era diferent. La tecnologia de l'època, que no vull dir que no siguin bones, aquells camins, sinó que s'utilitzava una tecnologia, i sobretot la tecnologia del transport, que era amb carros. No és el mateix que a partir que tu tens els trens, els cotxes, camions, i que també fas una interrelació de mercaderies molt diferent en intensitat de la que es feia aleshores. Transmissió de mercaderies es feien, i en gran volum, però es feien, per exemple, per mar i amb uns altres conceptes. No era, diguéssim, la intensitat de quantitat de vies grans com les que hi ha ara, evidentment no eren necessàries. Aquests camins els tenim documentats, alguns d'ells estan senyalitzats també? Alguns sí, altres no, depèn. Clar, els trossos que estan... Sí, depèn, perquè són temes que moltes vegades s'han tractat de manera fraccionada, i per tant hi ha alguns que sí que estan més documentats i més senyalats. Tens un projecte molt maco que es va fer, és per exemple la carretera del Vi, que està tota senyalitzada, sí. I que això permet, per exemple, conèixer una mica l'origen, la història, com, per exemple, podia anar de l'interior cap a mar, a la millor producció vitivinícola o altres produccions, o com explicaven l'altre dia, que ho explicaven d'una manera molt interessant, doncs de la noia baixava la pell curtida i es portava a fer les sabates que es feien a Sitges, no? Això sempre amb diferents fases de la història de la humanitat això s'ha donat així. Doncs Dolors García, presidenta de l'Institut d'Estudis Penedesencs, cada 15 dies coneixem aquestes activitats. Recordem, aquest cap de setmana en teniu dues, una a Alacant i una aquí molt, molt més a prop. Estareu desdoblats, que vagi molt bé les dues, i esperem doncs, que d'aquí 15 dies fer 5 cèntims doncs, del que heu ofert i del que heu après amb aquestes trobades. Moltíssimes gràcies. La segona està a l'Hospitalet de l'Infant, una mica lluny però també més a prop. Gràcies a tothom. Ara a la tardor. Moltes gràcies. Fins aviat. Bon dia.